Tornem a Catalunya per explicar-vos que demà Artur Mas serà el convidat a Tinc una pregunta per vostè de Televisió Espanyola. Falten poc més de 24 hores i aquí, als estudis de Sant Cugat, ja han fet un assaig general amb 35 figurants i 2 actors fent de presentador i de polític. Els figurants ocupen el seu lloc. Poseu-vos al costat. No, al darrere, darrere. Al darrere? Le preguntas lo que quieras. No te pases, que no es el político. I últimes instruccions. Las miradas, digamos, van a un lado a otro. Entre vestidors, Milà i Mas es preparen. Li preguntaran pels trens, pels esvorancs. No m'ho esperava. A punt de començar, els nervis a flor de pell. Que arranque, ya. Venga, bien. Cuando gire a la 12, Les primeres preguntes directes i punyents. Actualment, tots els problemes que tenim amb els trens de la Generalitat, de la Renfe, els de la Generalitat no se'n parla gaire, però també hi ha problemes. Per què s'ha comptat amb l'Oriol Pujol quan crec que hi ha algunes persones igual o més preparades que ell? No em consta que hi hagi cap mena de favoritisme en aquest sentit. Les de veritat, demà a les 10 de la nit per la U. Espero demà a les 10 de la nit per la U.